Molt bon dia, companys. Benvinguts un dia més, com sempre, aquí, a Curiositats TV, un matí més, explicant-vos la història que a vegades no ve amb els llibres de text. Avui, aquí, dintre de la nostra biblioteca de la història, parlarem d'un personatge, un senyor, un home, que des de nen va ser retirat, insultat i degradat no només pels seus companys, sinó també per la seva madrastra. Una madrastra que el va començar a obligar-li a buscar una feina quan només tenia 11 anys perquè així es pogués menjar o pogués pagar-se el menjar, ben dit. Un personatge que tots coneixerem, no pel seu nom, però sí pel seu mot. Parlem de l'home elefant. Veritat que us sona? Doncs us deixaré amb aquest home, l'home elefant, que més ben dit era un nen. Però aquí en parlarem, a Curiositats TV. Endavant, vídeo. Avui, a la nostra màgica màquina del temps, viatjarem fins l'any 1862, a la localitat de Leicester, al Regne Unit. Enguany és l'any que el nostre misteriós personatge i la seva mare li va donar la llum. El nostre personatge va ser mundialment reconegut pel seu raro ofici, del que parlarem més endavant. Parlem de Joseph Carey Merrick, fill de, com hem dit abans, Mary Jane i el seu pare Joseph Rockley Merrick. Al seu pare no va haver-hi res de raro, però per desgràcia la seva morfologia va començar a canviar als 5 anys d'edat, fet que va posar en alerta a la seva família, perquè el seu germà William Arthur va néixer 3 anys després de néixer ell, va morir també amb 5 anys d'edat, el 1870. El germà va morir per l'enfermedà de la escarlatina. Tot que quan amb ell li va passar el dels bultos, el seu germà encara era viu, però la família, el seu germà ja portat temps malalt, van fer que s'espantessin molt. La mare de Joseph Carey, en examinar el seu cos, es va adonar que la pell del seu fill estava patint uns canvis molt raros. La seva pell s'estava fent fosca a moltes parts del seu cos. Els tumors creixien per moments, sobretot al cap i a diverses parts del seu cos. Aquell canvi físic va fer que el nen comencés a ser objecte del que avui coneixem com a bullying, sent la burla d'altres criatures. Any a any, la seva aparença anava sent més monstruosa, deixant parts del seu cos gairebé irreconeixibles. A primera vista, era esborrenador, grans bosses de pell fosca que penjaven fins la part posterior de la seva esquena i sortien del seu cap. I, sent tot un adolescent, la seva cintura estava tan deformada que media 98 centímetres, gairebé com una cintura adulta. Van passar els anys i les deformacions van omplir tot el seu cos. Semblava com si tingués roques incrustades i fos un home de pedra, molt semblant al famós superheroi americà de còmic. Aquests tumors en forma de pedres, entre ells, suaven una substància blanca que feia que fes una olor terrible, feia una pudor a col i a ou podrit quan estaves al seu costat. Aquestes terribles deformacions fins i tot el van perjudicar a la forma de parlar, perquè no se n'entenia res quan intentava expressar-se. Als 12 anys d'edat ja gairebé no podia caminar i tenia que anar sempre acompanyat del seu fidel bastó. Però tornem un any abans del seu 12 anys, concretament el 19 de maig de 1873, on per culpa d'una bronquitis la seva mare va perdre la vida. Aquest fet li va canviar la vida, més del que ell imaginava, perquè només un any després, un 13 de desembre de 1874, el seu pare, fart d'estar sol, va contraure matrimoni amb Emma Wall Antill. Aquest fet va fer que, com amb la realitat, a vegades les madrastres no són tan bones com diuen, i va obligar a Joseph Carey, amb només 11 anys, a buscar-se treball per a pagar-se així la seva manutenció. Algú s'imagina això amb els nostres temps? El nen no va parar de buscar treball i 2 anys després, amb una edat de 13, va trobar la seva primera feina a la fàbrica de cigarretes Merce Freeman,
que estava al número 9 del carrer Lower, a Hill Street. Joseph Curry Merrick va durar 2 anys aquella feina. Per la seva malaltia, li va espatllar la mà de tal manera que no va poder seguir amb aquesta fàbrica de cigarretes. Llavors, el seu pare, dominat així per la seva madrastra, li va buscar una altra ocupació. Ara, el va ficar a treballar de comercial amb una fàbrica de mitjons i roba interior. Però la situació va anar de mal en pitjor. Ningú l'obria la porta i no va fer ni una venda, fet que va fer que ell abandonés la feina. Josep, a causa d'això, va tindre que aguantar les reprimendes del seu pare i de la seva madrastra, a més de les continuades burles i insults. Josep, cansat d'això, va prendre una decisió de les més dures de la seva vida i va abandonar la llar i va deambular diversos dies pels carrers del seu poble. Just el seu oncle el va estar buscant fins que el va trobar i el va convèncer a anar-se a mudar a casa seva just damunt de la barberia on ell tenia el seu negoci. Però per a Josep res anava bé. Als 2 o 3 anys, quan la seva tieta es va quedar embarassada i aquella mala situació econòmica de la família i a més ell no poder aportar res, va fer que el seu oncle es dirigís així a l'asil local, parlant amb William Carring, qui era en aquells dies administrador d'aquest asil. Josep va entrar per fi a l'asil el mes de desembre de 1879, però el 1880 es sentia fora de lloc i la va abandonar voluntàriament per anar a buscar feina, però no va durar ni una setmana. A la setmana va tornar a l'asil absolutament arruïnat i la més absoluta misèria. Tots aquests fets van fer que el desembre de 1882 es va obrir una petita esperança de llum per Joseph, perquè els doctors Charles Marriott i Thomas Worthington van decidir intervenir-lo quirúrgicament per operar el seu llavi i així que ell pogués almenys parlar amb claretat. Però poc van poder fer pel seu llavi i Joseph, desesperat, va conèixer aleshores un oportunista empresari sense escrúpols anomenat Tom Norman, que ni sense importar-li la seva autoestima el va contractar per a mostrar-lo en fires com l'home elefant. El va mostrar aprofitant-se de la incultura d'aquell temps, dient que era un encreuament entre la seva mare i un elefant, que teòricament l'elefant havia abusat de la seva mare i va donar llum a l'home elefant. Una trista història que avui hem volgut mostrar aquí des de la nostra Biblioteca de la Història. Doncs bé, companys, ja ho heu vist, aquest trist vídeo de Joseph Carey Mary, l'home elefant. Un personatge que des de ben petit, des que tenia 11 o 12 anys, tenia que buscar-se la vida treballant primer en una fàbrica de cigarretes i després com comerciant per poder pagar-se la seva teca. I al veure que no era pràctic, ja no podia portar diners, tothom el va repudiar. Primer el seu pare i la seva madrastra, després el seu oncle i la seva tia, i finalment una persona sense escrúpols el va agafar per fer-lo servir de monigot de fèria i fer-lo exhibir-se com l'home elefant, dient que sa mare havia sigut violada per un elefant i que ell era el fruit d'aquesta violació, només per guanyar diners amb les seves deformitats, amb la seva enfermetat. No em dieu que no és una història trista i molt greu que hem viscut aquí una vegada més des de la nostra història, des de la nostra biblioteca, aquí, a Curiositats TV, de la mà d'un servidor amb la màxima humilitat dins de la nostra Biblioteca de la Història. Doncs bé, companys, suposo que en aquella època gent com ell, com aquest home elefant, en van haver-hi molts, com la mujer barbuda o altres dones, o l'hombre de ballena, també per deformitats, que van ser enganyats, manipulats i espoliats i explotats per gent sense escrúpols com aquest comercial. I des d'aquí, com sempre, us hem explicat el millor que ho sabem. I com sempre us dic, us estimo i fins demà.